El problema de l'aigua potable al santuari de Caral es podria acabar l'any 2015 si la Diputació de Barcelona fa efectiva una subvenció d'uns 160.000 euros, que és el pressupost que ha fet l'Ajuntament de Berga per poder portar l'aigua de Castellà del Riu fins al santuari. D'aquesta manera s'acabaria amb una vella reivindicació i que obstaculitzava, entre d'altres, la posada en marxa de l'hostatgeria de Caral. Segons ha explicat Juli Gendrau aquesta redacció, ja s'ha tramitat l'expedient i la redacció del projecte i s'ha tramès al Departament de Territori i Sostenibilitat pels efectes d'avaluació d'impacte ambiental. També s'ha sol·licitat a l'Ajuntament de Castellà del Riu la tramitació de l'expedient, ja que gran part de l'obra s'ha de fer efectiva en terrenys del poble veí. Gendrau ha explicat que cal fer una escomesa, refer la tuberia i situar diversos punts de bombeig al llarg del recorregut perquè l'aigua arribi amb la suficient pressió al santuari i no es glaci amb el fred. El govern municipal confia que el finançament per part de la Diputació arribi i es pugui tirar endavant amb el procediment al llarg del primer trimestre de l'any 2015, acabant amb una vella assignatura pendent de Berga. En aquest sentit, el regidor del Partit Popular de Berga, Joan Antoni López Noguera, ha manifestat avui la seva satisfacció envers la decisió de l'Ajuntament de Berga d'apostar pel projecte d'arranjament i millora de la portada d'aigües al Santuari de Caral i celebra que la seva insistència hagi servit perquè l'Ajuntament s'assumi a la tasca de tirar endavant el projecte de l'hostatgeria. Per ell, l'Ajuntament de Berga ha passat de les paraules als fets i s'ha decidit a començar els tràmits per la portada d'aigua Caral. També ha recordar tots els passos fets des de que és regidor per tirar endavant el projecte de l'hostatgeria de Caral, projecte d'alt pel sector turístic de Berga i comarca que ara veu el futur amb més claretat.